a la tertúlia científica de Filo. Avui comencem una nova activitat de la nostra comunitat de Júbilo, que Júbilo és la comunitat de persones jubilades, tant del professorat com del personal d'administració i serveis de la universitat. I una de les finalitats és agrupar-nos i continuar fent coses, les coses que fèiem abans de jubilar-nos. I un dia, pues, en una de les sortides culturals que fem, el Francesc Castells va proposar de fer tertúlies científiques. I bueno, la Junta ho va considerar com a molt bé. De fet, la vostra presència ho demostra de que hem encertat. I aleshores tenim programades que tots els primers dimarts de cada mes farem tertúlies científiques. Totes les persones adherides i aquelles que són amigues i amics de Júbilo rebreu la informació, i si no, doncs pels mitjans, ja sigui l'agenda cultural de la URB o altres mitjans, doncs aleshores us assabentareu. Jo ara, que acaba de sonar un mòbil i que el porto a la mà, us pregaria que, si us plau, tanqueu els mòbils. És molt engorrós fer una xerrada, fer plantejaments i a més que sona el mòbil. Per tant, com no costa res, us demano que el tanqueu. I passo la paraula a Francesc Castells. Hola, bon dia a tothom. Bé, així com, tal com ha explicat la Rosa Caral, vam tenir la iniciativa de fer unes tertúlies científiques. Vam pensar que era interessant per l'entorn nostre que teníem, i vam dir, doncs, bueno, comencem fent una mensual, que vull dir una vegada al mes, doncs no és massa intens, sobretot per la gent que tenim els jubilats, que tenim sempre moltes coses. Però ho vam fer pensant en temes així d'interès general. Evidentment, la intel·ligència artificial era un d'aquests temes que està ara molt de moda, tothom en parla, i vam pensar, doncs, que inaugurar el tema amb intel·ligència artificial i comptar amb el Manel Sant Romà que ho presentés, que era una gran idea. Llavors, el programa està a la web de Júbilo, tot el programa que hi ha fins a final d'any, que farem una mensual, i si hi ha alguna actualització pendent, que ja la portarem, la propera serà també de canvi climàtic. El nucli que hem organitzat ha estat, doncs, ha estat Albert Bordons, i està la Marta Schumacher, i la Rosa Caballol. Hem elaborat aquesta primera tanda d'aquest primer any. Si després, evidentment, està obert, si hi ha molta demanda, doncs ja augmentarem la freqüència si cal, però de moment ho hem encetat així, de forma així, doncs, humil però amb contingut, i esperem, doncs, que tingui la resposta per part vostra. La idea, sobretot, és també de debat. Per això hem demanat als conferenciants, diguéssim, que tinguin un temps entre presentacions entre 20 i 40 minuts, perquè després tinguem nosaltres temps per debatre i per fer preguntes i tot això. Veure, la primera la va organitzar, doncs, Albert, que va contactar el Manel. Ja li passo la paraula perquè ens faci una introducció del presentador. Gràcies, Francesc. Gràcies, Rosa. Bé, doncs, us presento el Manel Sant Romà, per si algú no el coneix. Manel Sant Romà és doctor en astrofísica, és llicenciat en humanitats, màster en tecnologies de la informació i comunicació de la salut. Ha estat professor d'astrofísica a la Universitat de Barcelona, de física a la Politècnica de Catalunya i aquí a la Rovira i Virgili de matemàtica aplicada, on actualment és professor ad honorem. És autor de diversos llibres i articles sobre astrofísica, història de l'astronomia, matemàtiques i tecnologia i societat, de nombroses conferències en països de diversos continents i de col·laboracions en mitjans de comunicació audiovisuals. Va fundar
el 1995, la primera xarxa ciutadana d'Espanya, TINET. No sé si segur que molts la coneixeu, jo em sembla que encara tinc compte, tinet.org, que era Tarragona Internet. Va ser pioner, això va ser pioner a Europa, una iniciativa pionera a Europa. Ell, el Manel, és també trustee, fideicomissari emèrit de la Internet, Internet Society, i membre de la Unió Astronòmica Internacional. Ha estat fundador i director de l'Administració Oberta de Catalunya, del domini .cat, i actualment ha fundat i presideix Civic AI, que veieu aquí, la primera associació ciutadana independent per a una intel·ligència artificial de tothom i per a tothom. A banda, és fundador de la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona i fill predilecte de la nostra ciutat. Moltes gràcies, Manel, quan vulgui. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, estic... poso el cronòmetre en marxa per no passar-me dels 40 minuts. N'agafo 40, perquè ja m'enredo molt. Vaig a la part alta dels 20-40. Bueno, estic impressionat. Aquí hi ha gent que fa moltíssims, moltíssims anys que no veia i altres que veig més sovint perquè són amics i bueno, estic molt feliç de veure tanta gent sana i viva. Això vol dir que jo sóc viu perquè us puc veure i que vosaltres també, per tant, fantàstic. Us faré una xerrada molt personal, perquè això de la intel·ligència artificial a mi m'ha tocat molt personalment, ja veureu per què. I per tant, per començar, faré això que se'n diu ara un spoiler o un disclaimer, més que un spoiler. I em confessaré si algú... O sigui, bàsicament el que defensaré avui, contra tots aquells que vulgueu discutir-ho, és que això és la revolució més gran de la història de la humanitat. Una opinió. Em puc equivocar, eh? I tenint en compte, a més, que serà... que això ja és una mica més discutible perquè això intervenen molts factors, serà molt ràpida, però és clar, tampoc els humans tampoc... o sigui, ens costa acostumar-nos, eh? Vull dir, de que no tenim a Messi, els barcelonistes encara no ens hem acostumat i ja fa no sé quants anys, no? Un munt d'anys. Costa. La tecnologia pot fer el que vulgui, però la societat té les seves inèrcies, les seves dinàmiques, però això és qüestió de dècades, no masses. És a dir, el món canviarà com un bitxo. Lamentablement, o sigui, a l'auditori amb el que parlo avui, i jo m'incloc, sempre ho dic, jo segurament no veuré el resultat d'aquesta revolució, però els nostres nets sí. El món de... o sigui, si no m'equivoco, i em puc equivocar, eh? I explicaré per què ho penso, no simplement allò, no sóc un... A vegades sí que sóc un cunyado d'aquests de bar, no? Però ho argumentaré perquè penso que aquesta és la grossa, la molt grossa. I primer donaré una visió personal de com he arribat aquí perquè jo vaig... de la intel·ligència artificial, una de les coses que sentireu amb els... Quan algú us digui, ui, això fa molt de temps que va... és que és una mica escèptic de que això vagi en sèrio. Perquè, clar, tot fa molt de temps que va, des dels grecs, tot va des dels grecs, no? Tot, si voleu, les matemàtiques, i fins i tot si voleu tirar endarrere des del neolític, i si voleu tirar més endarrere des de que som sàpiens, no? Però, a veure, sí, clar, necessitem sàpiens i necessitem escriptura i necessitem impremta i necessitem electricitat, però diguem-ne, la intel·ligència artificial la meva edat, jo tinc 68 anys, i es funda, tal com la coneixem avui en dia, a l'estiu del 56. Curiosament, quan jo naixia, no té res a veure això, però bueno, és una dada. Però la grossa ha vingut ara, la grossa no fa ni 2 anys que surti. Com veureu, jo ho identifico com una revolució, i per mi la revolució de les revolucions és la Revolució Francesa, i igual que la Revolució Francesa, segurament, aquí estem entre gent culta, no com moltes vegades que parlo amb estudiants que
francament. No coneixen la història, però aquí coneixen la història. Si hem de posar una data a la Revolució Francesa, el 14 de juliol, no? De 1789. Això, els que fèiem el batxillerat ens ho sabíem, que després hi havia la revàlida i ens ho preguntaven. Doncs aquesta també té una data. És curiós, és la primera revolució, crec jo, a la història de la tecnologia que té una data, que és el 30 de novembre de l'any 2022. El 30 de novembre de l'any 2022, és a dir, no fa ni dos anys, el món se n'entera que hi ha una cosa que es diu ChatGPT, que amb aquestes alçades ja, aquesta parauleta ja l'haureu sentit, perquè literalment en parla tothom. Ja us adverteixo que això, o sigui, entenc que en francès digui està de moda. No és una moda. No. És tan moda com internet. Internet, suposo que ningú a aquestes alçades de la pel·lícula diu que està de moda. Forma part de les nostres vides. Si veieu una pel·lícula de Netflix o parleu per telèfon amb els vostres fills o nets que estan a Austràlia, esteu utilitzant internet. Per tant, dir que és una moda és com dir que l'electricitat està de moda. Bé, molt de moda està l'electricitat. Si no, no estaríem aquí tots plegats. Això no va de moda, això va d'una cosa molt sèria, molt sèria. I la meva experiència personal, que us la vull explicar, comença el Nadal de fa dos anys. Jo estava llegint un llibre que havia sortit el novembre, aquí a Espanya va sortir el novembre del 22 i s'havia editat a Anglaterra l'estiu del 22. I a mi, com que ja havia patat el tema d'Ucraïna, tot i que ja havia llegit sobre el tema, m'interessava la història de Rússia per entendre coses, no? I estava llegint aquest llibre, que encara és prou best-seller com per trobar-se encara a les llibreries, la història de Rússia de l'Orlando Figues. I en la història de Rússia hi ha un puesto que diu, lògicament, parla de Lenin, i parla de que Lenin va fer un pamflet l'any 1902, és a dir, 15 anys abans de la revolució soviètica, que es deia què cal fer. I resulta que jo me n'havia enterat, això estem parlant del desembre de l'any 22, jo llegint el New York Times havia llegit un article del Paul Krugman, que molts d'aquí sabreu qui ets, estic molt tranquil de parlar amb una audiència que sap moltes coses que no haig de justificar, no? Paul Krugman és un premi Nobel d'Economia, que escriu molt bé i que no és gaire, diguem-ne, amic del Salamartín, per dir alguna cosa. I té el cap bastant ben amoblat, el Paul Krugman. El Salamartín no dic que no el tingui, però amb el tema de la intel·ligència artificial n'ha dit cada una que, pobra, vull dir, ha quedat retratat. Però bueno. I el Paul Krugman parlava en el New York Times de primers de desembre del 22, tenia un titular, es pot consultar, que deia alguna cosa així com ChatGPT canviarà les relacions laborals i les relacions empresarials. Jo la primera vegada en ma vida que sento la parauleta ChatGPT. I vaig començar a llegir, dic, què passa aquí? Un Paul Krugman és un tio que escriu molt bé i que el que diu, si més no, val la pena pensar-ho. I comença a parlar de com la intel·ligència artificial canviarà el món i no sé què, no sé quantos, i com canviarà les relacions laborals, pam, pam, pam. I el tercer paràgraf diu, m'han de perdonar, però els dos paràgrafs anteriors no els he escrit jo, els he escrit ChatGPT. I estava molt ben escrit. I em vaig quedar amb la copla, dic, hosti, no sé. Però no tenia temps, encara donava classes, i venien els exàmens, i no tenia massa temps per dedicar-li. I per Nadal vaig dir, hosti, del ChatGPT, vaig mirar això del ChatGPT. I miro, entro a Google, ChatGPT, veieu la pàgina d'OpenAI, obro, començo a teclejar i vaig caure de cul. O sigui, m'imagino Sant Pau al camí de Damasc apareixent-se-li Jesucrist i dient, bueno, no devia dir hòstia, però m'havia quedat agarrativat, si és veritat que va passar això o s'ho va inventar Sant Pau, no ho sabem, però en tot cas l'efecte hi va ser, no? Vaig tenir la sensació
la mateixa sensació de pell, una sensació purament de pell, de quan a l'any 92, 93, jo estava encara amb el Joan en la comissió gestora de la URB, i vaig veure en el despatx de la que llavors estàvem a la laboral, el primer navegador d'internet, algú que avui en dia hi ha tothom en el primer, segon i tercer món, hi ha clic, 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 endavant, endarrere, clic, clic, clic. No? I jo com vaig veure allò, vaig dir, això canviarà el món. No em vaig equivocar, a mi em va canviar la vida, no em vaig ser milionari, però em va canviar la vida, i amb el ChatGPT famós vaig tenir la mateixa sensació. I aleshores, mentre jo estava llegint el llibre aquest, se'm va acudir preguntar-li al ChatGPT, i que després diguin que no, que és una cacatua estocàstica, que no n'hi ha per tant i tal, jo li vaig preguntar exactament això. Això és una còpia, m'ho vaig guardar, perquè jo estava esmorzant quan sortia això, com les impressores d'abans, i em vaig quedar blanc. I la meva dona em deia, no et trobes bé, perquè estava esmorzant i em vaig quedar davant la pantalla. No acostumo a esmorzar davant la pantalla, però aquell dia, mira, la meva dona. Em vaig quedar impressionat perquè jo li vaig preguntar, postries? No sé si ho llegiu prou bé, però, o sigui, em vaig equivocar, postries? Fer una analogia amb les tesis del llibre que feia de Lenin. Perquè acabava de dir, hòstia, jo el llibre que feia de Lenin no l'havia llegit ni el llegiré, perquè em sembla que és un trunyo impressionant. Diu, què fer de l'ànim? Perquè jo em preguntava què cal fer davant d'això. Això és algo impressionant. Què es pot fer davant d'això? Podries fer una analogia amb l'estat del llibre que fer de l'ànim respecte al que cal fer davant la revolució de la intel·ligència artificial? I com sempre el ChatGPT diu, i tant, sí, home, clar que ho puc fer. Sí, és per fer una analogia entre les tesis de l'ànim i les mesures a prendre davant la revolució de la intel·ligència artificial. No m'allargaré perquè no tinc temps i tampoc vull això, però comença i diu, la necessitat d'una organització professional. Diu, així com Lenin argumentava que era necessari un partit revolucionari, el partit bolxevic, que després va venir el Partit Comunista, per portar a terme la revolució, també és important que existeixi una organització o grup de professionals que es dediquin a estudiar i governar l'ús de la intel·ligència artificial. Home, no està mal per ser tonto i que tu estocàstica. No crec que cap estudiant hagués fet l'analogia aquesta, amb tots els respectes pels estudiants, no és culpa d'ells. La importància de la teoria. Lenin afirmava que era necessari basar-se en la teoria marxista per comprendre la lluita de classes i d'igual manera és important tenir una teoria sòlida sobre la intel·ligència artificial per poder prendre decisions. La importància de la lluita als treballadors. Aquí fa l'analogia entre els treballadors i els ciutadans. La importància de les aliances. Fa l'analogia entre proletaris aliats amb camperols i ciutadans aliats amb científics. Bueno, no és creatiu això de la intel·ligència artificial, és una cacatua. Conec moltes cacatues no artificials que no escriuen ni parlen tan bé. Em vaig quedar garratllat i d'aquí ve la creació d'aquesta associació que després en parlaré, de CivicAI. Li vaig fer cas a la intel·ligència artificial. Vaig dir, per cert, no m'he posat de ser, i després li vaig dir, com ho faries per crear una associació com aquesta? M'ho va dir, bueno, no està mal, no? Total, que jo penso, bueno, no per això, ara explicaré perquè jo penso que aquesta és molt grossa. Igual que hi va haver una, aquí he fet un, li he dit a la intel·ligència artificial que em faci un d'això entre la llibertat i el poble de la Croix, sembla que és, però fixa't que porten iPhones i, o sigui, que aquí la llibertat porta un iPhone, no, una ferida, però en tot cas em serveix per il·lustrar perquè jo penso que aquesta revolució és molt grossa. 7 raons, podrien ser 8 o podrien ser 4, però 7 és un número que m'agrada molt. 7 dies a la setmana, 7 pecats capitals, etc. Per primera vegada a la història, això no havia passat mai, tot, o sigui, tecnologies, mireu, estem rodejats. Què és això si no tecnologia? Què és això si no tecnologia? Què és això, aquesta ampolla, si no tecnologia?
què és això sinó tecnologia? Què és això sinó tecnologia? Som tecnològics, però excepte quan anem nuets al vàter, som tecnològics per tot arreu que se'ns miri. Per tant, això la tecnologia, molta gent parla de tecnologia i la gent s'imagina iPhones i ordinadors. No. I què és la roba si no tecnologia? Que ens ha permès sobreviure en condicions extremes. Què són les ulleres que ens permeten que jo identifiqui cares i quan me les poso i quan me les poso i quan me les trec? No veig gaire. Però sempre la tecnologia que havien creat ara, incloïda la llum, tot el que vulgueu, eren instruments sofisticats. És més sofisticat aquest micròfon, que per cert no ho faig servir, em sentiu, no? És més sofisticat aquest micròfon que una cullera, però jo faig servir moltes vegades més la cullera que el micròfon. I déu-n'hi-do la cullera. La cullera no és algú que... No, els romans no la coneixien, la cullera. Se la va haver d'inventar algú més durant l'edat mitjana. Però fixeu-vos que estem rodejats de tecnologia, però són instruments. Ara s'ha inventat una tecnologia que, a banda de ser un instrument, és un agent. És a dir, pot tenir, i té, iniciativa pròpia, té agència. Un agent és algú que, una organització o un individu, que fa coses, no és un instrument que s'utilitza, que també, tu pots fer la declaració de renda amb un gestor, però el gestor pot prendre iniciatives, no? I l'agència tributària pren iniciatives, encara que tu no li hagis demanat. Per primera vegada tenim una tecnologia que és un agent. I atenció, no tardarà més d'un any que portarem els agents a les butxaques. Apple està a punt, pràcticament ja està llançant, utilitzant la tecnologia del mòbil, que és una tecnologia exitosíssima, això ha sigut un... Això va aparèixer l'any primers dels 2000, fa 20 anys, i ara sembla que l'hagin tingut sempre, però... I podem parlar amb els nostres nets a Austràlia a preu zero. En recordeu, no? Allò, posi'm una conferència, no? Però tot això eren instruments, ara hi ha agents. Ara portarem una cosa a la butxaca que ens coneixerà millor que la caixa i que l'agència tributària, que és difícil. Això no havia passat mai. És important o no? Pot valorar, però no havia passat mai. Segona cosa, mai havíem tingut una tecnologia que domina el llenguatge. Quan dic el llenguatge, dic les llengües, pràcticament totes. Quan dic pràcticament totes, de fet dic totes, perquè molta gent no sap que... Per això parla català? Parla totes les llengües, perquè aprèn... A veure, ara vaig a dir una cosa en un lloc universitari, i segur que molts de vosaltres sou teniu estudis filològics i tal, però en vaig a dir una que l'he dit moltes vegades, va dir, Chomsky s'equivocava, ho sento molt, encara és viu, i em sap greu, perquè és un dels personatges, i a més és doctor honoris causa per la Rovira i Virgili. Per cert, vaig tenir l'honor de passar una tarda sencera amb ell a Tarragona, i que no li feia cas pràcticament ningú. Por cierto, lo trajiste tú, ¿no? García Albea, ¿no? Allà baix. Però siento decir que Chomsky s'equivocava. Lo de que portem una gramàtica aquí, diguem-ne, gairebé amb hardware, naixem amb una predisposició per a la gramàtica, no. Aquests bitxos entenen tots els... Aquests bitxos, per dir-los-hi alguna cosa, aquestes intel·ligències artificials entenen tots els idiomes i ningú els ha ensenyat cap gramàtica i no porten cap gramàtica posada en el hardware, diguem-ne. Aprenen gramàtica, el que nosaltres diem gramàtica. La gramàtica és un invent humà, les llengües també, però la gramàtica ja és una teorització. Els nens aprenen, les criatures aprenen a parlar sense saber gramàtica, no? I aquestes màquines aprenen sense saber gramàtica de tots els idiomes. Aquestes màquines tradueixen entre idiomes que no han llegit mai.
O sigui, aquestes màquines es formen en molts idiomes, però, per exemple, jo què sé, no sé, ara improviso, però el vanès probablement n'han llegit ben poc. I suahili probablement n'han llegit ben poc. I et tradueixen un text de l'albanès al suahili sense problemes. Dominen el llenguatge textual, el llenguatge auditiu, el llenguatge visual, el llenguatge icònic, i això no havia passat mai. Allò que ens pensàvem que era algo que ens identificava com a espècie, el domini del llenguatge, doncs ara hem inventat una tecnologia que domina el llenguatge igual que els seus inventors. Millor. De fet, avui en dia ja ho diem molts que utilitzem l'eina, per saber si ho ha fet un estudiant o la intel·ligència artificial és fàcil. Si està perfecte ho ha fet la intel·ligència artificial. I els estudiants moltes vegades es deixen trossos en què es diu, en què es veu que està copiant. Vull dir que no és tan difícil, no cal molta tecnologia. Per tant, això no havia passat mai. Què no havia passat mai tampoc? Que una tecnologia sigui 360. O sigui, internet ha afectat a tothom, ha acabat afectant a tothom després de 30 anys. Però en un primer moment no afectava a tothom. Aquesta tecnologia afecta a tothom, els advocats, els mestres, els capellans, els auditors, els estudiants, els professors, afecta a tothom, els empresaris, els treballadors, els aturats, els tots. Aquí no se salva ni... bueno, se salva. Això afecta a tothom. Com? No està escrit, no està escrit i està per escriure, no? Però afecta a tothom des del dia 1. Una cosa que no havia passat mai, en aquests moments aquesta tecnologia està en mans d'empreses privades. Normalment les tecnologies, la ciència, l'han fet individus, bé pagats per ells mateixos, el Renaixement, l'edat mitjana, en els segles XV i XVI hi havia gent que s'ho pagava de la seva butxaca. Després les universitats, diners públics, però diners privats ben poques vegades, o sigui, era més aviat al revés. Gràcies a la recerca, gràcies als avanços, es creaven empreses, a vegades els propis científics creaven empreses, Alexander Graham Bell, Marconi, hi ha molts exemples de gent que s'ha fet rica amb recerca, no? Encara avui en dia passa. Però en aquests moments, aquesta tecnologia la controlen unes quantes empreses que n'heu sentit a parlar molt, entre altres coses, perquè sou clients encara que no pugueu, Google, Microsoft, Facebook, Amazon, aquestes i altres que moltes d'elles, per exemple, una que jo segurament no s'ha dit de parlar molt perquè se'n parla molt perquè és la que lidera, però que fa 4 dies ningú havia sentit de parlar d'ella, que es diu OpenAI, Anthropic, Resolute, moltes que s'estan creant i mentre estem parlant segurament que se'n crea alguna que, com es diu vulgarment, ho petarà. No? I tallen el bacallà. Tallen el bacallà perquè per fer aquesta tecnologia es necessiten unes quantitats de diners, per una banda, i unes tecnologies que no hi ha cap, ni els Estats Units d'Amèrica tenen els centres de procés de dades ni la capacitat financera per tirar endavant això. Això no havia passat mai. Aquí lo dejo. No, és bo o dolent? No havia passat mai. Va a una velocitat brutal. A dia d'avui només, i dic només perquè és només, hi ha en el món entre 200 i 300 milions de persones que l'utilitzen. Això sembla pot semblar molt, però davant de 6.000 milions, perquè són 8.000 milions de sapiens, però deixem de banda els 2.000 milions de criatures, no? Criatures que no... Encara que les criatures ja toquen això, però, bueno, no deixen de ser criatures, gràcies a Déu, no? Hi ha 6.000 milions de possibles usuaris de tot això, i 200 milions tampoc és que sigui tant, no? Clar, 200 milions estava format per un nivell de frics, com alguns dels que estem aquí, que ho fem servir i tal, però el senyor Josep, entre cometes, el senyor Josep i la senyora Maria, no, ni se n'han enterat ni falta que els hi fa. És qüestió de molts pocs anys, perquè si el telèfon mòbil ha penetrat com ha penetrat, perquè el senyor Josep i la senyora Maria cadascú té els seus motius per utilitzar-lo, que no tenen res a veure amb els motius que té
un delinqüent, que també l'utilitza, un terrorista, que també l'utilitza, un polític, que també l'utilitza, bueno, passem-ho bo, un capellà, que també l'utilitza, o un assistent social, que també l'utilitza, cadascú amb els seus motius, això encara més. Això encara més. I per tant, això anirà a molta velocitat, és a dir, passarem dels 200 milions als mils de milions, és a dir, a tota la humanitat, en 2-3 anys. Ja s'encarregaran els que fabriquen telèfons mòbils perquè això arribi. Però plou sobre mullat, què vull dir amb això? Vull dir que això està a les butxaques de pràcticament tota la humanitat. No, anteriors tecnologies necessitaven d'un temps perquè la base per utilitzar aquesta tecnologia la tingués molta gent. Aquesta no, està, vull dir, el terreny està abonat perquè això entri. Per tant, això no havia passat mai tampoc. I això té a veure amb la velocitat a la que entrarà. I finalment, last but not least, finalment, totes les tecnologies, totes, evolucionen i milloren. El plàstic, bueno, avui en dia hi ha plàstic biodegradable, el plàstic és el plàstic, però bueno, va evolucionant. Les ulleres, avui en dia, ahir llegia, sentia per la, no sé si ho vau veure, a les notícies, que em va semblar, vaig pensar, hòstia, aquests van bé. Cotet, no? Uns òptics de Barcelona. Tenen molt clar, aquests sobreviuran, tenen molt clar que les ulleres d'aquí uns anys seran pantalles. Seran pantalles a través de les quals ens entrarà la informació que nosaltres vulguem. I per tant, i l'òptic que no sigui conscient d'això, doncs, bueno, és com a les botigues de discos, no? Ja no queda. No? Tota tecnologia evoluciona, però aquesta si evoluciona molt, pot arribar a el que potser parlarem, que és, tampoc no parlarem massa, no tindrem massa temps, el que se'n diu la singularitat. És a dir, aquell moment teòric en què aquestes intel·ligències artificials siguin més intel·ligents que qualsevol humà en qualsevol tema. Això és algo que tothom està d'acord, totes les desenes de mils, no arriba a centenars de mils de persones que es dediquen més o menys a la intel·ligència artificial, estan d'acord que això arribarà. El que no estan d'acord és si arribarà. Alguns diuen que arribarà en 3-4 anys i altres diuen que arribarà en 30-40. Jo aposto, potser no pels 3-4, però per baix, no pels 30-40. Els 30-40 era amb altres tecnologies, això arribarà bastant abans. El que quan hi hagi aquesta intel·ligència artificial general pot passar, no és que un dia hi serà, un dia no hi era i un dia hi serà, anirà arribant. Com canviarà la societat amb això? No ho sé, però hauríem de fer tots com Cotet, no? De moment venem ulleres, però ho tenim molt clar, que d'aquí uns anys vendrem tecnologia sobre les ulleres. Bé, això és una de tecnologies revolucionàries, perquè aquí moltes vegades hem sentit tantes vegades la paraula revolució, revolucionari, això és revolucionari, això canviarà tot, això... A veure, de tecnologies revolucionàries n'hi ha hagut milers, bueno, milers, sí, milers, posem milers, no desenes de milers, però posem milers, aquí n'hi ha unes quantes, la roda, l'arada, l'escriptura, el formigó, la pólvora, l'automòbil, els antibiòtics, la píldora anticonceptiva, l'iPhone, l'internet, bueno, tot el que vulgueu. Hi ha hagut moltes de tecnologies revolucionàries. Ara, de revolucions tecnològiques, no n'hi ha hagut pas tantes, eh? O sigui, una cosa és, hòstia, això és revolucionari. Les ulleres, els òculs ja existien pràcticament en època gairebé clàssica. Allò, portar un monòcul, un òcul, però les ulleres com a tal són un invent relativament recent. Han canviat el món. Sí, sobretot pels que el portem, els que no el porten, sentien fot. La cullera ha canviat el món? Sí, però... No, quan estem parlant de revolucions tecnològiques, estem parlant de les de veritat. Les que hi ha un abans, no un abans i un després en el sentit que passin un dia, sinó que
passen, típicament han passat al llarg de segles o al llarg de mil·lennis, com la revolució agrícola, el dia que, bueno, el dia que no, l'època, el període de la història i de la prehistòria en què passem de ser una colla de caçadors recol·lectors a ser una colla de sedentaris, no de centenaris, sinó de sedentaris que cuidem la terra, que cultivem la terra i que tenim animals, no masses, fixeu-vos que d'animals que hem aconseguit domesticar no n'hi ha tants que es deixin domesticar, els animals són bastant intel·ligents, no s'han deixat domesticar i els més intel·ligents foten el cap, no volen saber res de nosaltres. Els més tontos s'acosten a nosaltres i acaben malament. Les vaques, els porcs, les gallines han pagat un preu molt alt per deixar-se domesticar, no? Jo visc a prop de Vic i hi ha una Auschwitz allí prop d'on visc jo, on cada dia són exterminats 50 o 60 mil porcs. És impressionant. Quan passo per allà davant penso, bueno, clar, això no és Auschwitz, però els porcs és Auschwitz. La revolució agrícola, de fet, encara és la gran revolució de la qual vivim. Penseu en tot el que mengem cada dia. Són plantes domesticades d'una forma o altra i animals domesticats d'una forma o altra. Hi ha ben poques coses que no siguin fruit de la revolució agrícola. La següent gran revolució, la revolució agrícola dura mil·lennis, hi ha un article interessantíssim en què demostra que la revolució agrícola va avançar un quilòmetre per any. És a dir, uns 10.000 anys abans de Crist, quan neix a Mesopotàmia, la revolució agrícola no arriba a Dinamarca i Anglaterra fins al 4.000 abans de Crist, és a dir, tarda 6.000 anys. La distància que hi ha entre Dinamarca i Mesopotàmia, 5.000 quilòmetres, un quilòmetre per any. No? Estava això d'avançar. La revolució industrial va més ràpid, de la màquina de vapor fins a l'electricitat, hi ha un parell de segles. La següent gran revolució és la que encara estem païnt, estàvem païnt, encara hi ha gent que s'està digitalitzant. S'ha de digitalitzar l'empresa, tot és digital. Estàvem digitalitzant-nos, ens estàvem digitalitzant, que això ha costat dècades. El primer ordinador digital, ordinador diguem-ne electrònic, és dels anys 50, pràcticament molts dels que estem aquí eren vius a finals dels 50, i encara ens estàvem digitalitzant i resulta que arriba la intel·ligència artificial. Fixeu-vos, mil·lennis, segles, dècades, els que tenim la ment que tot i posem números, penses, això què passa, durarà anys? Dècades com a molt, va molt ràpid, va molt ràpid. I això és, jo ara estic donant assignatura, és lloc, quan un porta un martell a la mà tot li semblen claus, no? Una assignatura optativa que es diu, aquí a la Rovira Virgili, que es diu Revolucions en Física i Matemàtiques, i la gran revolució científica, el que se'n diu la revolució científica, comença en Copèrnic. Què fa Copèrnic? Copèrnic és un capellà polonès bastant modest, que no se'n sap massa, i que el seu llibre va dir que es publiqués quan ell s'hagués mort, no volia lius. Després a Galileu ja li va costar una mica més la cosa. I Copèrnic el que fa és, des d'Aristòtil, no? En Pietro del Mundo, Aristòtil, saludos. Aristòtil havia dit, senyors, això és així, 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 això. Tot gira al voltant de la Terra és el centre, tot va amb esferes i tal. I hi havia coses que no quadraven, però, bueno, no dic que ningú digués res, però tampoc estaven els temps per a demasiades alegries, no? I Copèrnic és el primer que diu, i si fos la Terra la que es belluga i el Sol estigués al centre? Bueno, això va costar anys i panys sense acceptar pels científics, La història de Galileu és fascinant, Jo he llegit molts llibres sobre Galileu, l'any internacional de l'astronomia fa 10 anys, me'l vaig xupar, i els grans enemics de Galileu no eren com s'ha dit l'Església Catòlica. Gràcies al papa, Galileu no el van cremar. El papa era amic de Galileu i diu, tio, t'has passat,
però tranquil, allò no era Espanya, si Galileu hagués sigut espanyol, haguéssim parlat. De fet, l'ambaixador espanyol davant la Santa Seu exigia l'execució de Galileu, això no s'ha dit prou, i no el van matar, però bueno, fer moure la Terra quan era evident, i això Luter també ho deia, Luter era un gran enemic del copernicanisme, home, si la Bíblia diu que Déu va fer aturar el sol perquè Josué pogués fer caure les muralles de Jericó, ara vindràs tu a dir que el sol s'està quiet i és la terra que es belluga? Vull dir que va costar, eh? Des de llavors, Copèrnic, avui en dia, el que no és copernicà és un veritable idiota, simplement, no se'l pot qualificar d'una altra manera, és lliure de ser idiota, però és un idiota, i des de llavors en diem canvis copernicans. I si en lloc de mirar-nos així ens ho miréssim això, moltes vegades tu mires això i no passa res. Però hi ha vegades que tu mires d'una altra manera i tot canvia. Dius, ostres. Per exemple, quan Darwin s'ho mira d'una altra manera i diu, les espècies han existit sempre com aquesta? Va al Beagle, agafa el viatge del Beagle, va a les Galàpagos, la història, es mira les tortugues, es mira els ocells d'aquelles illes que han estat aïllats desenes de milers d'anys i diu, aquestes tortugues jo crec que han evolucionat i tal, bueno, escriu l'origen de les espècies, la Terra ja no és el centre, l'home ja no és el centre, un altre gir copernicà, ve Einstein i diu, no hi ha centre, no busqueu el centre perquè no hi és el centre, i ve Turing, un matemàtic anglès de l'any 50, i publica un article que és impressionant perquè en el primer paràgraf pràcticament està tot. En una revista de filosofia, a l'octubre de l'any 50, publica un article que el nom no és gaire sexy, és Computing Machinery and Intelligence, bon, però comença i va molt fort, i diu, proposo que considerem la següent qüestió. Poden pensar les màquines? L'any 50? Jo m'imagino els professors de Cambridge i d'Oxford dient, ha vist l'article que ha escrit el Turing, aquest tio? A banda de ser gay, està sonant. Li van fer la vida impossible, ja sabeu la història. Proposo que considerem la segon qüestió. Poden pensar les màquines? I diu, és que és acollonant, diu, primer que tot hauríem de definir què vol dir pensar i què vol dir màquina. Perquè clar, si nosaltres som una màquina, llavors és evident que les màquines poden pensar nosaltres. Les altres màquines no. Però si nosaltres no som una màquina, què vol dir que poden pensar les màquines? I què és pensar? Què és pensar? No? Aquí ho diu, eh? Diu, les paraules màquina i pensar podríem mirar els diccionaris però no aniríem enlloc. I diu, en lloc d'intentar una definició, el que faré serà, ho reemplaçaré per un joc. Diu, la nova forma del problema la descriuré en termes d'un joc que jo anomenaré el joc de la imitació. I aquí s'inventa el que durant molts anys se n'ha dit, encara se n'hi diu, però ara ja tothom calla, tothom els popes de la intel·ligència artificial, molts, no tots, callen i no diuen res. El que se'n diu el test de Turing. El test de Turing, que en la resta de l'article es dedica a definir què és el test de Turing. El test de Turing bàsicament és, tenim dues habitacions tancades, estem parlant de l'any 50, no hi havia ni ordinadors electrònics, eh? Els únics ordinadors que hi havia 4 o 5 ordinadors al món, eren mecànics i amb tubos de buit. No s'havia inventat el microprocessador. Però bé, bueno, imagineu-vos que tenim unes pantalles que es comuniquen amb una habitació i en una habitació hi ha una màquina i en una altra habitació hi ha un ésser humà. I nosaltres podem fer preguntes i hem d'endevinar qui ens respon, si ens respon una màquina o ens respon un ésser humà. ChatGPT ha rebentat el test de Turing. Bueno, no l'ha rebentat, és a dir, si vols enredar, perquè ell admetia que et podien enredar. Ara si vols
si l'humà vol enredar, ho té molt complicat. El que sí que pot enredar és la màquina. Faré alguna trampeta perquè no detectin que sóc humà, que no sóc humà, no? Bueno, crea'l des de Turing. Des de llavors ha plogut molt. El test de Turing, ja hi van diverses publicacions amb aquest títol. El test de Turing ha estat superat, però ningú diu res. Ara hi ha articles que diuen, bueno, ens hem de reinventar el test de Turing. Ah, molt bé, eh? O sigui, ara farem trampa. Ara les màquines que passen... Bueno, vinga, doncs reinventarem el test de Turing. S'ha arribat a un punt amb la intel·ligència artificial generativa, i ara explicaré per sobre en què consisteix la intel·ligència artificial generativa. La intel·ligència artificial clàssica, deixem-la córrer. Un moment de silenci, amb admiració, l'únic Premi Nobel de Ciències espanyol. Això ens hauria de fer pensar, no com les màquines. No? Aquests dies que explico la revolució científica, sembla allò de... Eren un francès, un anglès, un alemà, un danès, un d'això... I falta, no el basc, falta l'espanyol. No hi és. Està Newton, està Copèrnic, està Galileu, un italià, per cert, la terra de l'amore, perquè diuen, no, és que esclar, és que Espanya fa molt bon temps per dedicar-se a la ciència. Bueno, i Itàlia, que... Ramón y Cajal, l'únic espanyol, Premi Nobel, algú dirà, Severo Ochoa, no fem trampes, era nord-americà quan li van donar el Premi Nobel, va néixer a Espanya, però havia marxat i pràcticament havia renunciat a la nacionalitat espanyola. Per tant, Cajal és l'únic, i Cajal hi té molt a veure amb el que està passant ara. O sigui, Cajal ha tingut una revisculada perquè Cajal, com sabeu, és qui descobreix què té de particular el sistema nerviós de gairebé tots els animals. Que és que té unes cèl·lules que són diferents de les altres cèl·lules. Les cèl·lules del cervell i del sistema nerviós no s'assemblen en res a les cèl·lules del fetge, del cor, de la pell, de tot arreu. Les cèl·lules del sistema nerviós són el que Cajal li va dir neurones i ell les va dibuixar. Ell no estudiava humans, estudiava coloms. Aquest és un dibuix original de Don Santiago, perquè a més el tio era artista. Això sí, espanyols artistes tots els que vulgueu, incluïts els artistes i els deportistes, aquests tots els que vulgueu. Però els científics, anem coixos. Va dibuixar això i aquí està molt clar el que va veure. Va veure que les cèl·lules aquestes tenen un bulbe, tenen un munt d'entrades i un tubo de sortida. Perquè, i dius, bueno, i per què no t'ho mires de baix a dalt? Bueno, perquè se sap avui, i Ramón y Cajal ho veia, que els estímuls entraven per aquí i sortien per aquí. I també va veure una cosa que ell no va arribar a estudiar prou, però també va veure que la mare dels ous, si em permeteu, no estava tant en la forma de les cèl·lules, que també, sinó en les connexions dels tubos de sortida. És a dir, el nostre cervell està ple de cèl·lules, de neurones, que en diuen, avui en dia tothom diu, ui, ja no m'apatinen les neurones, m'estic quedant sense neurones, etc. És un tòpic. L'important no són les neurones. Les malalties neurològiques del cervell, el maleït Alzheimer i tot això, no és que et quedis sense neurones, és que es desconnecten. Les tens, però com si no les tinguessis, perquè no estan connectades. Perquè el joc, el que jo recordi amb el Francesc, tot i que fa molts anys que no el veia, amb el Sergio, tot i que fa molts anys que el veia, està molt ben conservat el punyetero, i amb un amic que fa 40 anys que no el veia, això no està en les neurones, està en les sinapsis, està en les connexions. I són potencials electroquímics que, si les sinapsis es degraden, jo et veuria a tu i diria... No sé què. I no me'n recordaria de parlar castellà o català, i potser me'n recordaria de les cançons que aprenia de nen, però no del que, no del que faig jo. No? Això està en les sinapsis. Ho sento, Descartes, també n'hi ha per tothom aquí,
Chomsky s'equivocava, però Descartes ens va dir cos i ment. A veure, cos segur, que se l'ha de llevar la tierra, però la ment està aquí, surt d'aquí dintre, està aquí dintre. Com? Com? Els detalls no els sabem, però quan te foten anestèsia desapareixes, desapareixes totalment. Ah, el truc està en que et reviuen, no? Hi haurà un dia que l'anestèsia serà definitiva, però bueno. Bé, amb això, hi va haver-hi, bueno, per cert, això és una reproducció de com són les cèl·lules del cervell d'un recent nascut. Fixeu-vos que són pràcticament desconnectades, i com al mes comença a haver-hi un arbre, amb 9 mesos comença a haver-hi un arbre, i als 2 anys, tots els que teniu nets, sabeu que amb 2-3 anys saben llatí. Sabem llatí, els humans. Per què? Perquè ja ens hem connectat. Com ens hem connectat? Teníem un llibre d'instruccions, teníem una gramàtica predeterminada. Ens connectem aprenent. Si ets sord, no parlaràs, perquè com que no sents, les neurones que s'encarreguen de la parla no es connectaran, no saben com connectar-se. I si no ets sord, a base de... Bla, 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 bla. Jo tinc un amic que té una filla que ara té 35 anys, està casat amb una polonesa, i quan la nena era petita, deia, vine, vine, veuràs, veuràs. L'agafava en braços i li deia, Rota, carinyo. La nena tenia 4 mesos, 5 mesos, i la nena feia ba, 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 ba. La seva mare l'agafava, li parlava en polonès i la nena feia... És el joc de la imitació. Imitem, diem, tots diem, els pares ho han dit i els avis ho diem, mira, ja diu papa, què collons de dir papa? Diu ba, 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 ba. Però clar, com que quan dius ba, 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 diuen, mira, mira, diu papa, l'altre diu pa, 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 i cada vegada diu més. L'altre diu, hosti, tinc èxit, ma, mira, pa, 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 ja diu papa, ja diu mama, i després quan comença a parlar, mira que bé que parla, i doncs bé, això, imitant les neurones de Don Santiago, una neurona és això, però una neurona matemàticament es pot modelar, es pot fer, es poden fer unes entrades, purament matemàtiques, això no és físic, és matemàtic, unes entrades, un lloc on s'activen les entrades, té una sortida que passa amb una altra, empalma amb una altra neurona i es fan una sèrie de xarxes i aprenen. Les màquines aprenen. Els ensenyes 1.000 gossos i si amb 1.000 no en tenen prou, els ensenyes 10.000 gossos i quan li ensenyes el gos número 10.000, li ensenyes el gos número 10.001 i diu que és un gos. I si li ensenyes un gat, diu que no és un gos. Els detalls matemàtics s'expliquen a classe, diguem-ne. Però funciona, funciona. És a dir, agafant un model senzill del cervell humà, de les xarxes del cervell humà, s'ha arribat a obtenir meravelles com el que se'n diu la intel·ligència artificial generativa. Bé, no m'estendré aquí, a veure, el secret, la base del secret, igual que la base de la revolució científica era la impremta, la base de tot això és els processadors cada vegada més ràpids. Penseu que un iPhone, hi ha algú, i un Android també, un iPhone porta 16.000 milions de transistors. Transistors no són allò que escoltàvem al Barça. Transistor és un element bàsic químic que avui en dia s'ha miniaturitzat fins al punt que en un cabell, en l'ample d'un cabell humà, en l'ample d'un cabell humà, hi caben 50.000 transistors. I per tant, en un... I cada transistor és una porta lògica, si no hi ha una certa voltatge d'entrada i sortida, i això es continua miniaturitzant. I fa molts anys, o sigui, la llei de Moore que se'n diu que continua funcionant, i les ments humanes, no les artificials de moment, però ja s'hi dedicaran, i quan s'hi dediquin fliparem, les ments humanes continuen aconseguint encara miniaturitzar més i s'espera poder-li col·locar
fins a 1 milió de transistors amb l'ample d'un cabell humà. I llavors ja els iPhones volaran, bueno, ja no sé el que passarà. No? Bé, amb tot això, a mi m'agrada molt citar una frase d'un entomòleg, d'un gran biòleg que es dedicava a estudiar les formigues, Edward Wilson, que va dir: el gran problema de la humanitat, el gran problema de la humanitat, no és, que també, Ucraïna, Líbano, l'economia, l'atur, tot això són circumstàncies. El gran problema de la humanitat és que els nostres cervells són de l'edat de pedra, l'Odal segur que estaria d'acord, han evolucionat relativament, i al Líbano, a Gaza, a Ucraïna i a les Nacions Unides ho veiem, perquè continuem dient: hem guanyat! Això és un cervell del paleolític. T'estimo tant que donaria per tu tot. Cuidado. Sentiments molt elementals, i no hem evolucionat gaire. Costa l'evolució, costa molt. Costa l'evolució. I amb 300.000 anys que tenim sapiens, tampoc hem evolucionat tant. Per conviure, perquè com que hem evolucionat junts i amb tecnologies, hem format ciutats i ja no tenim tribus de 40 o 50 que això no, hi ha més gent del que ha sigut la humanitat, on vivien els humans durant 290.000 anys. Vivien en tribus de 30 o 40, que el que feien es relacionaven les altres tribus per canviar les dones, per poder-se reproduir, perquè sabien, encara que no ho tenien coneixement, que si no la tribu s'acabava, i s'intercanviaven dones i quatre tonteries, 290.000 anys vivint així. Quan hem començat a viure en comunitat, hem hagut de fer alguna cosa, perquè si no, no haguéssim sobreviscut, i hem inventat estats, monarquies, universitats, clubs de futbol, hem inventat un munt de coses per sobreviure en comunitat. Però això està entrant en crisi, perquè comencem a tenir tecnologies que tot això ho rebenten. Ho rebenten. Internet ha suposat un canvi que no ens han donat compte, però a base d'utilitzar aquestes eines, per exemple, imagineu-vos la gràcia que li ha fet a Telefònica, a Vodafone i a les grans companyies, doncs, que puguem parlar amb Austràlia gratis. No li ha fet cap gràcia, i els seus treballadors que han acomiadat un munt tampoc, i vull dir, les tecnologies, o sigui, tenim, Wilson sintetitzava, tenim cervells paleolítics, institucions medievals i tecnologia futurista. I això crea unes tensions, que rebenten. Quan tu mires per sobre del dia a dia les massacres que són paleolítiques o medievals, i mires com s'estan produint les massacres, s'estan produint amb drons, s'estan produint amb intel·ligència que tothom queda flipat, s'estan produint fent volar 3.000 persones a l'hora, fent volar amb petardos de valencians, fent-los volar la mà i els ulls tots a l'hora, i amb intel·ligència que com s'ha aconseguit, com ho fan, no? Te quedes al·lucinat. I la guerra, que és algo que els humans sempre han vist, en aquests moments està canviant, però canviant. I Ucraïna, que és un país grandet, però que davant de Rússia no tindria res a pelar, donant-li el tarro i improvisant, és capaç d'aturar amb un colós amb peus de fang. No? Per tant, realment, a Wilson no anava massa desencaminat. Totes aquestes tecnologies tenen uns riscos brutals. Brutals. Aquí n'he llistat uns quants, però diguem-ne, jo diria que dels que ja estem veient, fins als que veurem. No entraré en detall, si voleu, ja no estic espleiant massa, després en el debat podem parlar-ne, jo tinc les meves opinions, però tampoc. Jo, ja veieu que jo això sóc, jo no sóc un científic de la computació, ni un expert en intel·ligència artificial, però per això és molt gros. Ara, el món d'oportunitats és
és senzillament inimaginable. Fa 3 setmanes un metge català que treballa a l'Hospital General de Massachusetts ens deia, em deia, no és que les màquines vegin, puguin fer informes sobre imatges millor que nosaltres. I tant! Fan millor. Veuen coses que nosaltres no veiem. El problema és que et diuen coses que tu no veus i et diuen, aquí ara no, però d'aquí un any i pico hi haurà un tumor. Dius, a on? A on? L'analítica no ho dona. Les imatges no ho donen. Hi ha algú que ho vegi? No. I la màquina et diu, bueno, i aquest és el problema. Eh? O sigui, vull dir que amb el tema de la salut, amb el tema de l'educació, com ens ho farem? En aquests moments, o sigui, estàvem digitalitzant-nos i estàvem preocupant-nos de que si els telèfons es queden a la porta, no es queden a la porta, i ara ens entra la intel·ligència artificial per la finestra, literalment. Amb ciència, comença a haver-hi laboratoris automàtics, a on una intel·ligència artificial que treballa 24/7, per cert, que ara no paguen impostos, per tant, pot anar treballant i tal, i pot fer proves que un humà diu, hòstia, porto 14 hores, ja no m'aguanto. I pot fer totes les que vulgui. Per tant, tots aquests àmbits, diguem-ne, canviaran, i de fet ja hi ha projectes maquíssims de formar intel·ligències artificials. En aquests moments, nosaltres parlem, s'estan formant intel·ligències artificials dedicades estrictament, o sigui, que es formaran llegint tot el que s'ha publicat en ciència. Tot. Dius, què han llegit? Llegeixen barbaritats. Bueno, aquestes no llegiran ni còmics ni res, llegiran tot el que s'ha publicat en ciència. No, tot, incloïts els escrits de Galileu i tot, no? Bueno, això passarà i està passant. Hem de jugar amb l'impacte, o sigui, el verd serien coses positives, creixement econòmic, si el creixement econòmic, si hi ha un bon reparto, no passa res per créixer, encara que hi ha gent que diu que no s'ha de créixer, però bueno, la resolució de temes científics que se'ns resisteixen, Alzheimer, el canvi climàtic, no som prous ni prou intel·ligents com per un tema tan complicat veure, i aquestes màquines ens poden ajudar. Jo suposo que per la forma que parlo podeu identificar que soc optimista. Jo penso que la intel·ligència artificial està cridada a augmentar la nostra intel·ligència, no a disminuir-la. Ara, clar, depèn de com t'hi posis. O sigui, però la intel·ligència artificial és l'eina més potent que ha tingut la humanitat mai. O sigui, és algo tan poderós i tan perillós, no tan poderós, és molt més poderós i molt més perillós, però molt més poderós també que l'energia nuclear, que fins ara era, diguem-ne, allò el foc, no? El foc dels déus, que cuidado que ens pot fer mal, no? No diguem res perquè, bueno, aquesta llum que ve d'aquí, el 40% ve de l'energia nuclear, vull dir, però cuidado com ho fem. La intel·ligència artificial és molt més poderós que això, però també cuidado, perquè se'ns pot escapar de les mans. Això aquí seria probabilitat i aquí impacte, i per tant, probabilitat a dia d'avui que se'ns escapi de les mans, a dia d'avui, després hi entrarem si voleu, però aquestes màquines, no. O sigui, si no pensen, ho sembla. En tot cas, caldria definir què és pensar. Consciència, jo estic convençut de que no en tenen. Entre altres coses perquè no tenen corporalitat. I per tenir corporalitat, jo, la meva consciència passa per saber que jo sóc jo i, no, i cadascú de vosaltres és cadascú de vosaltres i no són algú del costat. Els sentits, la vista, el tacte, l'olfacte, són fonamentals per adquirir consciència. Els animals també, la majoria dels animals també tenen consciència de si mateixos. Hi ha experiments maquíssims amb elefants, amb gossos. Els gossos, quan s'aveuen al mirall, saben que són ells. Hi ha periquitos que no, hi ha periquitos que sí, depèn.
Hi ha periquitos que estan picant al mirall, hi ha periquitos que quan es veuen diuen que avorrit, no vaig, no sé què sóc jo. Aquestes intel·ligències no tenen encara sensors, o quan tinguin sensors, ja ho veurem. Però a dia d'avui encara no se'ns pot escapar de les mans. El tema de la democràcia, vull dir, no calen, per posar en perill la democràcia no cal la intel·ligència artificial, només cal la poca vergonya, un xiflat, el qual voten desenes de milions de nord-americans. Vull dir, no cal. I que utilitza la intel·ligència artificial i l'assassinat, si és necessari. I com deia ell, puc matar algú a la cinquena vinguda i no passa res. Per tant, tampoc, a veure, tampoc ens rasguem les vestidures. A vegades, bueno, l'ètica, collons, l'ètica és el que tots decidim que és ètic, eh? Fa 400 anys l'esclavitud era perfectament ètica. Hi havia gent magnífica que tenia esclaus, i gent no tan magnífica que tenia esclaus, també de tot, eh? Bé, es pot posar, per tant, una de les coses que sí que ens hem de preocupar a curt termini és l'impacte ambiental, perquè penseu que una búsqueda de Google, o sigui, una conversa amb una intel·ligència artificial és entre 1 milió i 100 milions de vegades més intensiva amb electricitat, perquè això no surt del no-res, eh? O sigui, això hi ha uns centres de càlcul, diguem-ne, que calculen, i tu, quan te contesta alguna màquina, algunes màquines s'han calculat. Calcular vol dir fent números, i després ho converteixen en paraules, eh? I això té un impacte important. Però jo pel que llegeixo és, hi ha molta gent que està en ello, i s'estan fent guanys, més a més, de factors de 10. És a dir, no és allò que dius, bueno, aquí rebentarem la producció elèctrica del món. I el tema dels biaixos i de la discriminació també és un tema a curt termini. No cal dir el tema laboral, però és que el tema laboral, a la que això comenci a estendre's entre les petites, mitjanes empreses i les grans empreses, no cal dir-ho, si vivim en una economia de mercat, aquí rebrà tothom. Per tant, el que haurem de veure és com responen els estats en tot això. A través de l'única cosa que poden fer els estats, bueno, els estats poden fer, hi ha dues coses inevitables al món, que les dues les poden fer els estats. Una és matar, és a dir, la mort, i l'altra són els impostos. No hi ha més invents, diguem-ne, eh? Però si no ens maten, doncs amb els impostos s'haurà de fer alguna cosa, eh? Bé, anirem acabant. Per què hem creat, per què vam crear, bueno, jo, a mi l'oràcul de ChatGPT em va dir que valdria la pena, però CBKI bàsicament, me'n vaig al final, en tot cas, CBKI bàsicament, sintetitzant molt, és la següent reflexió. A dia d'avui aquesta revolució que he intentat argumentar, que és molt bèstia, molt ràpida i que tindrà un impacte global i personal a tothom, està guiada per 3 P's, no 2 P's del PP, sinó 3. El profit, el poder i els personalismes. El profit, les empreses, beneficis. OpenAI, Microsoft, no són ONGs. Són empreses que es gasten un fodimer amb els seus centres de càlcul i pagar els seus científics, i han de tenir un profit. Cada moment, amb la intel·ligència artificial, no l'estan. I això és un dels problemes, que no n'he parlat, però que pot haver-hi a curt termini. Però a llarg termini, o sigui, hi ha gent que diu, ah, això la intel·ligència artificial durarà 4 dies, perquè això no es pot mantenir. Bueno, ja hi haurà qui ho mantindrà. Vull dir que no... El poder. Tot i que el poder, en segon terme, eh? Dic en segon terme, i en segon terme, molt per sota del profit. El poder... Perquè els dos únics països del món que poden jugar d'alguna forma a el que està passant són els Estats Units d'Amèrica i la Xina. Europa ja fa temps que va perdre el tren i és gairebé com Espanya davant de la revolució científica. Té mala peça al taler. No hi era quan tocava i ara, per molt que ens esforcem amb els nostres impostos i els nostres líders europeus
líders, entre cometes. I els Estats Units i la Xina no tenen... O sigui, el govern dels Estats Units té avions, té bancs, o com pot controlar els bancs, però els centres de processos de dades no són de l'Estat. Són de Microsoft, de Google i això. O sigui, no tenen els instruments per controlar això. I després la tercera P de personalisme dels experts, vull dir, el científic, que també és ben pagat, no? El xaval jove que vol descobrir i que a més li paguen un fotimer i que no ha acabat la carrera, però... I els egos que tenim tots els humans, no? I els egos dels experts que diuen... Una mica com jo, també, eh? O sigui, que diu, per aquí això és la pera, i els altres, no, tal. Però això també molt, molt per sota. En aquests moments qui lidera tot això és el... I falta, sota el nostre punt de vista, els associats a aquesta associació, per cert, és gratuïta, us convido tots a associar-los, estem formant... Jo... Bueno, acabo. Falta la P del poble. Bueno, i nosaltres què? O sigui, nosaltres serem els que pagarem impostos, els que consumirem, els que utilitzarem sí o sí. I nosaltres no tenim res a dir. I algú dirà, home, sí, a través dels governs. Mira, tu, a veure. Mira, del govern dels Estats Units, jal. De la Xina, jal. D'Europa, jal. D'Espanya i de Catalunya, que no se n'enteren. No donaré detalls, però tinc detalls. No donaré detalls, perquè demà sortiria el diari de Tarragona. No se n'enteren. Un ministre que tenien, que se n'enterava, el posen en un lloc, diguem-ne, de lo que toca, en el Banc d'Espanya. L'escrivà sabia de què anava. Per primera vegada, quan van fer un ministre de Digitalització i va veure l'escrivà, va dir, no m'ho puc creure. Ara sí, però va passar el mateix que quan l'Estat va anunciar, se'n recordeu quan el Barrio Nuevo, és que això passa a la història, està en les hemeroteques, quan el Barrio Nuevo un dematí es va aixecar, no parlo dels Gal, es va aixecar i va dir, ample de via europeu, i va durar 3 o 4 mesos, però està a les hemeroteques, jo vaig pensar, no m'ho puc creure, no, ample de via europeu, 40 anys després tenim la via tallada entre Tarragona i Barcelona. Bueno, en fi, doncs dels governs jo no me n'enfio. Jo no me n'enfio. I per tant hem muntat una associació que jo n'hi dic els jacobins de la Revolució Francesa. Quan va començar la Revolució Francesa no hi havia partits polítics. I van muntar el club dels jacobins, el club dels no sé què, es reunien, el club dels jacobins, ara quan algú li diuen jacobí vol dir, bueno, vol dir coses, no? Llavors es reunien al convent de Sant Jacob, o no sé com que és, per això es deien els jacobins. Nosaltres som un club de gent preocupats en el sentit que alguna cosa s'ha de fer. De moment no hem fet massa cosa, però bueno, no ho sé. Per tant, no volem representar ningú més que nosaltres, som unes 600 persones en aquests moments, però bueno, i tenim també... entitats professionals, col·legis professionals, universitats... La nostra missió, informar i conscienciar la ciutadania sobre la revolució de la intel·ligència artificial i el seu impacte social, reivindicar la participació de la societat civil, no n'hi val, o sigui, lo de tranquilos, votat cada 4 anys i nosotros ya en Brussel·les ja anirem a fer. No, ja fem tard. Ja fem tant. I a mi no me n'enfio. Per els personalismes, pels egos. Perquè els que fan aquestes normatives, que són la majoria paper mullat, són gent que, bueno, o sigui, que els hi va la pensa aquesta. Ha d'haver-hi mecanismes de participació de l'opinió pública, diguem-ne l'opinió pública informada, diguem-ne com sigui, que s'han de buscar i s'han de construir de nou. I, finalment, fomentar i organitzar la societat civil com a quart hèlix de la governança. És a dir, nosaltres vislumbrem un món en el qual aquesta tecnologia, igual que hi ha una agència mundial de l'aviació civil, en el qual els humans poca cosa tenim a dir, altra que, sisplau, que no ens estrellin, perquè també estaria bé, sisplau, que posin una mica més d'espai en l'economia, no? Però, bueno... Igual que hi ha una agència mundial
de l'energia nuclear, en el qual els humans poca cosa tenim a dir, altra que, si us plau, jo vull calefacció a casa i, si us plau, que no peti. Aquí ens hi juguem molt més. Ens hi juguem l'ètica, l'educació, la salut, ens hi juguem molt més. I aquí es necessita organismes mundials en el qual participin les empreses, faltaria més, si no, no hi ha revolució, participin els experts, faltaria més, ells saben de què estem parlant, participin els governs, ells tenen els estats, es van inventar fa poc i desapareixeran d'aquí poc, 300, 400 anys, no sé, 500 els hi queden, algú nou s'inventarà, i mentrestant que escoltin els ciutadans. Bueno, i això és el que us volia explicar, i ara sí que m'he passat bastant dels 40 minuts, però és la primera vegada. Res estrany en mi. No sé, està oberta la discussió. Bueno, la cosa és oberta per tothom. Doncs vinga. Davant. Jo he agafat un miqueta de notes. Tot i les grans oportunitats que vostè veu i vostè es mostra parcialment optimista, exacte, jo surto molt preocupat. Tu surts preocupat. Jo tinc 4 fills, tinc un fill de 23 anys, un fill de 6 anys, i deixant de banda el perill de la singularitat, m'ha quedat molt clar que això ve i es quedarà aquí. Jo fa 4 mesos que faig servir un navegador que es diu Perplexity, i la veritat és que és un navegador que funciona molt bé. Llavors, això es quedarà i al final ho regularà tot. Com vostè ha dit, el perill és que la intel·ligència artificial com a eina està en mans privades actualment. I clar, fa por que es faci només servir pel control. I com ha dit, que acabem domesticats. I com al final ha dit la P dels pobles, a veure si realment es tractaran com que només som uns cervells del paleolític i acabem... com a... A mi em fa molta por això, eh? A part de... La P de por. Sí. A part que a nivell professional hi ha moltes professions que jo he comprovat al meu àmbit que fa por. Fa por perquè agafant 10 experts amb una intel·ligència artificial, jo fa 3 mesos vaig fer un experiment i va sortir un expedient amb un 90% de fiabilitat i sí que hi havia un 10% que patinava la neurona. Però no hi ha cap professional que jo conec que fos capaç de fer-ho amb fraccions de segon. La P de productivitat. Els increments de productivitat són... no s'han vist mai. A veure, jo confieso, no? Preparant classes que em costaven... O sigui, una classe de 2 hores que em costava una hora preparar-la per dir alguna cosa, ara la preparo en 10 minuts. Entre 10 minuts i 60 és un increment d'un 500% de productivitat. Pam, dius, va, els professors... No. El meu fill és programador. Fa coses en mig de matí que abans tardava 2 setmanes. I ho fa ell, eh? O sigui, la intel·ligència artificial, aquesta d'anar per casa, li fa la feina bruta i després ell fa així, pam, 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 pam i pam. No entraré en més detalls. Conec gent del món de la consultoria que, bueno, estan encantats de la vida mentre tothom utilitzi. Ara que tothom utilitza, sembla que siguin els reis del mambo. O sigui, en consultoria. Consultoria és un negoci molt curiós, no? Jo suposo que aquí algú s'ha dedicat a la consultoria. Els consultors no saben de res, no? Amb tot el carinyo i respecte, de veritat, eh? Vull dir que no. És com els periodistes, han de parlar de tot, però no saben de tot. I com ho fan? Per un periodista això és la conya, és fantàstic. I un consultor igual, dius, has de preparar per demà un PowerPoint de no sé quantos. Abans, uaaah! Ara, pim, pam, rataplam. Pim, pam, rataplam. Li dius al ChatGPT famós, en la versió última, li expliques la teva vida? Si li expliques la teva vida, explica-li, no li diguis dame algo, no, explica-li. Li dius dame algo, algo te darà, però si li dius, mira, el jefe m'acaba de no sé quantos, no sé què, no sé quantos i tal,
El primer que et dirà és tranquil. I et prepara un PowerPoint que flipes. Dic com a exemples de coses que la productivitat augmenta, la P de productivitat. La P de por és lògic. Ens enfrontem a lo desconegut. Mai abans... Jo tinc un amic que es guanya la vida, és un d'aquests que es va vendre a una empresa exitosa, que no diré el nom, és un català, es va vendre una empresa exitosa d'aquestes noves tecnologies, i és multimilionari, i es dedica a posar els calerons en diferents llocs per anar augmentant la seva d'això, no? Aquestes empreses d'inversió estan despistadíssims, perquè em va dir, diu, he estat a Nova York i a Los Angeles, i saps de què es parla? Diu, de tres coses. Intel·ligència artificial, intel·ligència artificial i intel·ligència artificial. Diu, bueno, i tu tira, diu, clar, a veure, estem en un moment de el famós, de la pujada i la baixada. Sí, sí, però aquí això no serà pujada i baixada, això serà una muntanya russa. I estem només a la primera muntanya russa i després que baixarà, sí, hi haurà, dius, bueno, i llavors, i aleshores vindrà la baixada i després s'estabilitzarà. No, no, a veure, vindrà la baixada i tornarà a pujar, i tornarà a baixar, i tot això en qüestió d'anys. Jo tinc una anècdota molt bona. Fa 9 mesos se'm va espatllar el cotxe. Mm-hmm. I el mecànic m'ha dit que havia de canviar un compressor d'una suspensió que valia 1.800 euros. Mm-hmm. Vaig agafar Perplexity, vaig ficar el meu model, el meu problema, i em va dir, la causa més freqüent és una arandela del compressor, que és de tefló. La vaig demanar a Xina i al cap d'un mes em va arribar. El cost va ser 11 euros. Això se'n diu trencar la cadena de valor. Vaig fer desmuntar, les empreses, la cadena de valor. La cadena de valor. Anar augmentant això des dels 11 euros fins al d'això. Bueno, o sigui, a veure, que la por, en P no ens paralitzi, en P. És a dir, com sempre, amb tot, sempre que hi ha moviment, n'hi ha que guanyen ni hi ha que perden. I aquí també passarà. El que passa és que va ràpid, és algo com he dit abans, amb les set, amb les set meravelles, no? Els set objectius. Afecta a tots els àmbits, perquè abans era dir, bueno, jo tinc lo meu i ara aniré a invertir en això que s'està movent. Jo, per exemple, l'única vegada en ma vida que he guanyat diners a la borsa, l'única, és amb Google, quan vaig veure Google Maps. L'any 2004 vaig veure Google Maps i vaig dir, hòstia, això no canviarà el món, però aquests tios es faran d'or. I me'n vaig anar amb un amic que no està aquí, m'ha estranyat que no fos aquí, però és amic d'alguns dels que esteu aquí, i se'n vam anar a una oficina de banc que no hi, ja no hi és, a la Vallellena, com se diu, a la Rambla, i vam dir, buenas, volem comprar accions de Google. I aquell senyor, l'any 2004, Google feia anys que anava, I aquell senyor va dir, de Google? Compreu Telefònica? No, volem comprar Google. Vam comprar, no sé, res, 1.000 euros o 2.000, i al cap de 3 mesos veníem per 10.000 euros. L'única vegada. Allò que ho veus, dius, és que és així, no? El que passa és que això era, bueno, era allò de més a més, no? Però és que ara el teu negoci pot trontollar. No és allò de dir, bueno, mira, jo m'estauré amb el meu, que això no ho toca, no ha arribat, l'aigua no ha arribat aquí. L'aigua està pujant a tot arreu. Hi ha llocs on puja més, hi ha llocs on puja menys, però puja a tot arreu. I per tant, por, vale, però no pànic, no pe. Sí, preocupació. Preocupació, pe de preocupació. Preocupació en el sentit, a mi m'agrada la paraula anglesa, concerned, diuen, o sigui, no et preocupis, però no diguis, no, a mi això no va, perquè d'aquí un any pot haver anat, O sigui, mira, i allò dius, no cal ser consultor, Allò, com Kennedy, no preguntis què pot fer la intel·ligència artificial per tu, pregunta què pots fer tu amb la intel·ligència artificial. Tenint en compte el que ja hi ha, no cal... Per tenir, diguem-ne, l'última de l'última són $20 al mes. Qualsevol jubilat del nostre nivell s'ho pot permetre, $20 al mes. Mira tu, entra, vigila, pensa,
pregunta-li coses, fes analogies, i no et quedis amb dir, bueno, no n'hi ha per tant, això... N'hi ha per molt. No puc equivocar, eh? Igual d'aquí 3 anys vinc aquí i dic, oi, sí, s'ha acabat la festa, eh? Com aquell. Però no crec, eh? No crec. Més? Xavier? A mi m'agradaria saber per què li dius al ChatGPT intel·ligència. Per què li dius al ChatGPT intel·ligència? No li dius algoritmes matemàtics estadístics a alta velocitat. No, no t'equivoquis, Xavi. No t'equivoquis, a veure, no t'equivoquis. És cert, però les paraules, a vegades, o sigui, les paraules, i aquí segur que hi ha filòlegs i gent que us heu guanyat la vida tractant les paraules a vegades ens fan equivocar. Que és un algoritme? Sí. I el nostre cervell no és un algoritme? Pregunto, pregunto. Sí. Ah, bueno, ja tenim que algo algorítmic té el nostre cervell. Què més has dit? És un algoritme? Sí, però aquest algoritme del ChatGPT l'hem dissenyat nosaltres. Bueno, nosaltres no, és a dir... No, hem agafat. No se sent. Ara sí. Hem dissenyat els humans fixant-nos... A veure, si fos un model matemàtic complicat, dissenyat per von Neumann, i no sé qui, d'allò de dir von Neumann, qui era von Neumann, o per algun... Però els que ho van dissenyar es van fixar en les neurones humanes, en com ens sembla que funciona el cervell, i resulta que una cosa que copia el que ens sembla que funciona el cervell te deixa al·lucinat. És un algoritme, ho concedeixo, jo sóc algorítmic també, però bueno, o sigui, quan Turing deia que és una màquina, pensem que és una màquina, nosaltres pensem, vull dir, definim, però precisament la intel·ligència artificial clàssica, jo crec que s'equivocava amb això, volia definicions. O sigui, per ensenyar a jugar escacs, i perdona, que ara dius aquest on se'n va, per ensenyar a jugar escacs, com ensenyaven els algoritmes clàssics? Posaven les lleis, les normes, i feien que la màquina jugués. Però no l'aprenia. Ara no, no li ensenyen cap norma. Li diuen, aquí tens una cosa que se'n diu PO, una cosa que se'n diu tal, i comença a jugar contra tu mateixa. Comença a jugar contra ella mateixa i al cap d'una estona guanya amb el campió mundial. Sí, però és que al darrere d'això hi ha un algoritme matemàtic. I què? Que està dissenyat per una persona que dissenya això. És a dir, és que el fet de dir intel·ligència artificial és una cosa que d'alguna manera personalitza. D'acord, ens equivoquem també en la personalització. D'acord, diguem-li d'una altra manera, o sigui, diguem-li d'una altra manera, diguem-li, no sé, no sóc massa bo inventant-me termes, però diguem-li d'una altra manera, però el resultat és el mateix. El resultat, o sigui, no hi ha res dels arguments que jo he donat que tinguin que veure amb que això sigui un algoritme o no sigui un algoritme. Domina el llenguatge. Sí, però... Només si parlem només un moment, és que hi ha una diferència bàsica. Tots els algoritmes que han fet fins ara estaven basats en que els resultats estaven programats en l'algoritme. Aquí l'algoritme no està dissenyat en els resultats. Aquí l'algoritme és l'aprenentatge. I els resultats estan basats en l'aprenentatge que ha fet la màquina. La màquina, en tot l'algoritme dintre, és incapaç de respondre res si no ha agafat aprenentatge. I aquesta és la gran diferència. Per això no saben com funciona dintre. Saben com funciona l'algoritme, però no la informació que té dintre. Sense anar més lluny, aquesta és la gran diferència. El context és fonamental. Com amb els humans, el context... O sigui, jo estic convençut que una intel·ligència artificial, després de sentir-me avui... O sigui, jo agafo el que jo he parlat avui i compara amb com he parlat amb altres entorns, i li preguntes, quin és, de tots aquests 10, fem un experiment mental, agafo ChatGPT, versió última, i agafo 10 conferències que jo he donat en diferents entorns, i li pregunto,
D'aquestes, quina és una... Deixant de banda les paraules, quina és una classe en un entorn universitari? I em diu, què és aquesta? I em diu, què és aquesta? No, no hi ha cap algoritme aquí. Simplement, amb les seves neuro... o sigui, amb les seves sinapsis, les sinapsis són els punts de connexió, amb els potencials que té el ChatGPT, i això està fixat, el ChatGPT no és un programa, són milions de números. Collons, no és un programa, són, no milions, bilions de números, bilions. I l'aprenentatge consisteix en afinar aquests números. Aquesta tira d'un bilió, no ens, no ens ho podem imaginar, però aquesta tira d'un bilió, combinat amb la pregunta que tu li fas, amb matemàtiques elementals, productes, matrius i productes i tot això, donen uns números que decodificats donen la resposta. Això no és cap algoritme, és un cervell, digue-li com vulguis, és un conjunt de sinapsis matemàtiques, digue-li així, no he utilitzat la paraula intel·ligència, és un conjunt de números que li entres uns números i et surten uns altres números. I aquests números són texta. Escolta, em pots dir quina d'aquests àudios que he sentit, que són números, estava dirigit a un entorn universitari? Això es combina rapidíssimament, perquè els que hi heu jugat veieu que comença a sortir rapidíssimament, i surt, dius, no m'ho puc creure. I jo no he dit intel·ligència artificial, he dit conjunt de números. No ens equivoquem. I el que és més important, és importantíssim el context. I cada vegada aquestes màquines tenen més context. Què és el context per mi? Per mi el context és, jo sé qui sou, us conec molts, ja aquí... Si jo hagués fet aquesta xerrada per una penya del Barça, doncs hagués utilitzat un altre desig. Collons, és que no hi ha dret, perquè no sé què. Hagués actuat d'una altra manera. Actua en funció del context. Això ho fa les intel·ligències. Els humans ho fem, no? Aquestes màquines també. I el seu context és brutal, perquè està comprovat, per exemple, que nosaltres quan llegim un llibre, la gent més bona lectora, més d'això, el seu context és una finestra de 14, 15, 20, 30, 50 pàgines. Estàs en un lloc i dius, hòstia, aquest personatge, on t'ha sortit? Te n'has d'anar, si no has sortit molt, te n'has d'anar 30 o 40 pàgines al darrere perquè l'has perdut de vista. Aquestes màquines tenen milions de llibres de context. Tenen present un gran context i, per tant, són més bones que els humans en moltes coses, no en tot, no en tot, però cada vegada més, l'última versió de ChatGPT, te quedes impressionat. Jo que l'utilitzo a classe de... Ara ja no, però l'havia utilitzat l'any passat, havia utilitzat la versió 4 a classe de matemàtiques de primer, d'enginyeria, bueno... I llavors, bueno, llavors hi ha molts professors que diuen, bueno, falla molt. Aquest any falla de 100 problemes, 2 o 3 només n'ha fallat. L'any passat n'ha fallat 40 de 100. Aquest any n'ha fallat 2 o 3 i l'any que ve no en fallarà cap. Digue-li intel·ligència, digue-li el que vulguis, eh? I no són collonades. I el que pensi que això és una cacatua estocàstica, viva les cacatues estocàstiques. O sigui, perquè, clar, tu li preguntes una cosa i si saps la resposta, si no saps la resposta, te quedes igual. Esclar, si jo li pregunto coses que no sé què esperar, però quan tu saps el que esperes, te quedes impressionat. Donant-li quatre indicacions, una pregunta ben plantejada, com sempre, és més important, i això els filòsofs estareu d'acord, és més important la pregunta que la resposta. Una bona pregunta obtindrà millors respostes. Dius, ai carai, això qui ho fan? Les intel·ligències humanes, no? Aquests també ho fan, eh? O sigui, tu li preguntes, què va fer Aristòtil? I, bueno, la resposta no t'impressiona. Però tu li preguntes, no sé, improviso. Avui anava pel carrer i he vist un acte que m'ha semblat que era poc ètic.
Com encaixaries aquest acte dintre del que Aristòtil en la seva ètica per a Nicomeno, no? Es deia aquell, i te quedes acollonit la resposta que et dona. Hi ha cap estudiant que et doni aquesta resposta. I un filòsof professional diria, però jo no sóc, però diria, no està mal. Són intel·ligències? No ho sé, però ho sembla. Digue-li, semblen intel·ligències artificials, et semblen intel·ligències. Per tant, lligant amb el que deia el Xavier, Albert, la millor... S'apaga sol. Que les versions que han anat millorant-se, del ChatGPT, per exemple, no s'han fet soles. Algú, o sigui, lligant amb el que deia el Xavier, amb veure com la seqüència de números s'ha d'ordenar... L'única figura que queda de l'origen d'OpenAI és el Sam Altman. Els altres han anat marxant tots a fundar noves empreses. Però... Els originals que van fer això, Lilia Sutskever, un alumne del Geoff Hinton, que és un dels pares de la... El Geoff Hinton és el que, als anys 80, jo me'n recordo quan el Francesc Giral i el Joan Ferrer i l'Àlex Arenas, als anys 90, feien servir xarxes neuronals. Jo pensava, hòstia, pobres, no? Però esclar, dels anys 90 aquí, què ha passat? Que la capacitat de computar és brutal. I allò que... O sigui, un iPhone és més potent que tots els ordinadors que hi havia als anys 90. És més potent. Per què fan aquestes virgueries? Per què fa tot això, aquestes virgueries que fem així? Jo és que encara me'n recordo el primer dia que vaig fer així i passava la pantalla. És que és acollonant. Ara, esclar, la canalla ja fa així. És que és acollonant. Per tant, les xarxes neuronals funcionen, és com un miracle. O sigui, intentant... I qui ho va crear, això? Doncs nois i noies, la Murati, una noia d'origen albanès, que ara ha marxat d'OpenAI. Tenen noms i cognoms, eh? Tenen noms i cognoms. Són estudiants d'aquests que tenim per les aules, alguns han acabat la carrera, altres no han acabat la carrera, però si els ha fitxat aquesta gent, són multimilionaris. Sí, només el comentari. Els algoritmes en si no són complexos. O sigui, no solament el fet dels processadors dels anys 80, que es van millorar en el moment que... Eren capaços de fer... Que s'apaga sol. Números. En com a flotant, realment, a l'abans no han vingut aquests processadors, han vingut els processadors de les targetes gràfiques, que són... Que solament fan operacions de suma i multiplicacions. Multiplicacions i sumes. I muntats en xarxa. El truco no està en com fas el programa. El truco està quin pes poses en cada factor per aconseguir la resposta. I és l'aprenentatge de les màquines. La gran quantitat i el dispar, quan han pujat les accions d'NVIDIA, ha vingut perquè no és que necessiti per fer els programes, ho necessitem per ensenyar a les màquines. S'està en un punt en què la màquina aprèn jugant contra si mateixa. El gran, jo evidentment no l'he visualitzat, però està en tots els llibres, el gran moment en què els experts cauen de cul és l'any 16-17, hi ha un abans i un després d'allò, en què, o sigui, els escacs ja l'any 2000, abans del 2000, les màquines clàssiques guanyaven els escacs, ja no, ja està. Però hi ha un joc que jo no he jugat mai, que és el Go, que és un joc xinès, que té més posicions que el nombre d'àtoms a l'univers. Allò s'ha de ser un artista per jugar-hi. I allò no hi havia hagut mai cap màquina que guanyés amb els artistes que guanyen les competicions de Go. Això és el que he llegit jo, la història, eh? Llavors, l'any 14-15, per primera vegada hi ha una màquina que li guanya unes quantes partides amb el coreà, o amb el japonès, o amb el xinès de torn. I els hi puja una mica la mosca al nas amb els que juguen a Go, no?
Però llavors els que han programat la màquina fan una cosa, que és que la fan jugar contra ella mateixa i li posen un algoritme amb xarxes neuronals perquè la màquina aprengui. I la següent vegada que juga contra un expert, fa una jugada en un moment determinat que els experts, els japonesos, això, que juguen, diuen, hòstia, però què fa? Però què fa? Però això és una cagada de llibre. És una jugada mestra, que els derrota a tots. I des de llavors ja l'AlphaGo, que se'n diu, guanya a tots els humans. I és la màquina jugant contra ella mateixa, aprenent. És com un nen, com nosaltres, necessitem el nostre temps. Sortim del d'això, anem amb un cotxet, hem d'aprendre a caminar... Som els humans, potser gràcies a això som humans, potser gràcies a això tenim la cultura i tenim la llengua i totes aquestes coses, però ens costa, eh? Jo tinc un cadell de gos que va néixer fa 10 dies, collons, ja va sol, ja. I era una rateta. Els humans ens costa, i hem d'aprendre, i ens han de dir maco, i ala, que maco, que és el nen, i ja, i ens costa, i ja, va. Aquestes màquines van... Ja saben filosofia. La clau és l'aprenentatge. L'aprenentatge i el model de xarxes neuronals. Bueno, Manel, me has convencido. Bueno, en el medio universitario están todos los profesores muy preocupados por ver cuando los alumnos utilizan el ChatGPT en sus respuestas o no. Y efectivamente, el planteamiento parece que es otro, ¿no? O sea, ¿cómo, ya que estamos en una universidad, una universidad tiene que plantearse la enseñanza en su futuro teniendo en cuenta estas nuevas herramientas? A veure, anava a dir, no és una broma allà muntant una comissió, no, però... però fixa-t'hi, o sigui, donem un salt, fem un experiment mental. Estem, som els d'aquí, que resulta que estem concert per això, som professors i tal, i tenim uns quants anys menys, per tant encara ens hem de dedicar perquè toca dedicar-s'hi i tal, i ja no ens mirem la vida una mica allò de dir «Eh, xaval, és espavilat, no?». I resulta que anem amb un vaixell, vale? i sembla clar que hi ha una tormenta perfecta que ve. Està molt clar. Mires les previsions meteorològiques i això, aquí ve. Mirem a la sala de màquines, no hi ha ningú, El capità li diem i diu, que d'això, no dic que muntem una comissió, però què faríem? Hay que organitzar-se, perquè si no, no en fregarem. Dius, no pot ser, home, la universitat. A les millors universitats del món, que tots coneixem, MIT, Harvard i Stanford, s'estan reorganitzant. Com ho fan? Cadascuna a la seva manera, improvisant. Però passa per agafar gent multidisciplinària, perquè això no és una qüestió de quatre informàtics. Aquesta és la primera equivocació. Vam fer una comissió i vam posar tres informàtics, com els acudits, i el Vasco. Home, no. O sigui, posa gent de totes les àrees. I millor d'humanitats, que no de tecnologia, perquè al final la tecnologia de veritat és que és molt senzill, són sumes i restes, i multiplicacions, no és cap altra cosa, però el resultat és uns ens, uns bitxos, uns programes, uns algoritmes, digue-li com vulguis, que amb els quals pots discutir de filosofia, de química, de models de societat i tal, no? I que això ho hem de trametre a les noves generacions. Cal que s'espavilem, que s'espavilin. Jo sóc, ja estic mal per un pie fora. No dic allò de dir, a mi no me toca. Estic disposat a ajudar amb el que pugui. Però, i muntar una comissió, ja ho he dit amb conya, perquè no és la manera, però sí que es necessiten noves maneres de mirar-s'ho i sobretot transversalitat. Allò amb el que la universitat, les nostres són tan diferents.
Departamento número uno, departamento número dos, departamento número tres. Se jubilarà abans l'administració que la universitat. I mira l'administració també de la manera. Però cal fer alguna cosa. És una tormenta perfecta en la qual no passa res, però en els pròxims 30 anys, i lo fio largo, canviarà el món de l'educació bàsica, secundària i superior. I els ingredients estan aquí. No és tampoc... No és, diguem-ne, és que hay que comprar... Per solucionar-lo hay que comprender la mecànica quàntica. No, per solucionar-ho cal comprendre la societat, cal comprendre l'organització a la que pertany. Hi ha organitzacions, empreses que s'estan reorganitzant. Les consultores, si no s'espavilen, tothom tindrà un consultor, a la butxaca. Dius, tu quant me cobres? A 1.000 euros l'hora? Collons, si tinc l'iPhone que... L'altre dia, qui va ser que m'ho va dir? Sí, sí, me va dir algú que havia demanat un assessorament jurídic que li havia costat 500 o 600 euros i després ho va preguntar amb el ChatGPT i m'ha dit exactament el mateix que m'ha dit l'advocat. M'hauria estalviat. Quina diferència hi ha? Quina diferència hi ha? Que tu no ho saps allò, perquè dius, hòstia, i si m'enganya? Però si un abogat espavilarillo, tu pots fer per 100 euros utilitzant el ChatGPT. És l'abogat el que hi guanya. No ho entens? Vull dir... I llavors no, despatxos d'abogat. No dic que els despatxos... Aquí, lo hacemos como siempre. I la universitat, no, aquí lo hacemos como siempre. El departamento uno hacía esto, el departamento dos hacía mucho. Las áreas de conocimiento, tot això es trenca. I s'ha de... I tu has de mirar. No querria jo ser rector ara. Una pregunta, a veure, no sé si està fora de lloc, però aquí s'ha parlat molt de que la intel·ligència artificial aprèn del que ja sap o del que hi ha. Llavors la meva pregunta és, la intel·ligència artificial és capaç o serà capaç d'imaginar? Imaginar coses... Sí, serà... I de sentir? Aquí a Cívica i a Porcar no us ho he ensenyat, però hem elaborat un catecisme, no diem catecisme, però què és el catecisme? Un catecisme no és només l'Església Catòlica que ha fet un catecisme, te'n recordes quan el col·le... Què és ser cristiano? Ser cristiano és ser discípulo de Cristo, no? O sigui, tu tens el credo, que és allò... Això és el nucli, que ja costa prou creure-hi, no? Però després ho vas desenvolupar. Nosaltres, a Cívica.cat, uns quants, hem elaborat unes facs, no? Unes preguntes que hi ha... Espera, t'ho dic aquí perquè veieu... Preguntes freqüents sobre la capacitat de comprensió de la IA, sobre la creativitat, sobre les limitacions, sobre les emocions i les experiències subjectives, sobre la consciència, sobre el tipus de IA, com aprenen i s'entrenen. Està fet pel senyor Josep i la senyora... No exactament, perquè hi ha alguns termes que el senyor Josep i la senyora Maria es podrien perdre, però està pensat per allò, pel catecisme, no? Va dir, bueno, a veure, escolta, tu, deixem-se a la Trinitat, perquè això no hi ha Cristo que ho entén. No hi ha que ho entén. Però anem al gra. Com s'és cristià? S'és cristià, no sé quant, no sé què, no sé quant. Mireu, està a Cívica.cat i intentem contestar amb aquestes coses que dius, poden, a dia d'avui, o sigui, ChatGPT, quan contesta, que te contesta molt amablement, és amable, a veure, és amable en les formes, però està sent amable? Estic segur que no, el que nosaltres li diem amable, o sigui, jo no diria, no li diria, a ChatGPT no l'insultaré mai. Bueno, alguna vegada ja començo a insultar-lo. No, vull dir, no t'he demanat això, cony. No, però no l'insulto encara, però l'acabaré insultant. I és el que he dit abans, és a dir, és qüestió de temps. Insisteixo, Descartes, que he de dir de Descartes, vull dir, m'hauria d'agenollar, no? Però aquesta idea de que la ment és algo que està no sé on. La ment està aquí. I és un producte del funcionament del cervell. Encara poc entès, s'està avançant, per el que llegeixo en els últims anys.
quan algú és conscient i quan no és conscient. Sabem quan no som conscients. Es para tota l'activitat cerebral. No, jo no sóc neuròleg, no sóc, però es para. Però quina part de l'activitat cerebral està relacionada amb la consciència, amb el sentiment, amb dir hòstia, avui això va de conya, o m'han dit que tinc cansa. No ho sabem. Però està aquí. Està aquí. I nosaltres, en el sentit de nosaltres que deia el Xavier, els humans, hem inventat uns algoritmes que, funcionant com nosaltres creiem, aproximadament, no sabem del tot, que funciona el cervell, produeixen coses impressionants. Per cert, no ho he dit, jo crec que la intel·ligència artificial ens ajudarà a comprendre millor el cervell humà i a comprendre'ns millor nosaltres mateixos. És a dir, mirant la intel·ligència artificial, podrem comprendre més la intel·ligència humana. És intel·ligència, no ho sé, però ens ajudarà. Mira, vaig llegir un article per sobre, perquè era molt llarg, però a l'abstract ja hi ha gent que es dedica a comparar com se connecten les neurones d'un, no era ChatGPT, era una altra intel·ligència artificial o un altre algoritme d'aquests, en l'aprenentatge dels idiomes, juntament amb gent que està aprenent idiomes. Els que estan aprenent idiomes els hi foten un tac aquí, els foten dintre d'un tac, que té collons, Vull dir, estàs allí recitant alguna cosa en alemany, vull dir que l'experiment no és fàcil, no? Però intenten a veure com se comporta el cervell quan està aprenent l'idioma i com se comporta una intel·ligència artificial. I surten imatges impressionants. O sigui, coses del funcionament del cervell, funcionament electroquímic, comparat amb el funcionament matemàtic de les neurones, que posa els pèls de punta. Que s'assemblen. Jo crec que ja dic, amb la intel·ligència artificial s'avançarà moltíssim amb el coneixement del cervell humà. Si més no. Sí, què et sembla la idea? Què opines? Que estarem perduts quan dues sistemes independents, dues màquines independents, comencen a discutir entre elles. Estarem perduts. Abans que això passi, que estic segur que en els laboratoris ja està passant, però no tenen una agència física, les intel·ligències aquestes, almenys que sapiguem. No estan instal·lades en cap robot, en cap agent físic. La interacció, que per cert, la robòtica ha avançat des de la intel·ligència artificial generativa una barbaritat. És a dir, amigues, amics, el robot que planxa i fa les feines de la casa està aquí. En aquests moments val 60 o 70 mil euros. Però el robot que agafa totes les coses i les posa a puesto i agafa la planxa i mi planxa millor que jo, i que no ho fa malament, i no sé què, i frega i tal, existeix ja, i li pots donar ordres. Vale. Té una intel·ligència molt petita. Quan dues intel·ligències artificials potents parlin entre elles, si tenen agència, jo voldria poder, com deia l'Obama, voldria poder-les desconnectar, però no és tan senzill, Jo preferia que parlin, discuteixin i no arribin a un acord. Bueno, com els humans. Llavors es poden dir moltes coses. Bueno, clar, pot dir... La confusió, estarem perduts, l'humanitat. No, jo, a veure, no sé dir-te, és una... No, com diu aquell de l'APM, nunca m'havia preguntat això, no? No sé, no crec que estem perduts, al contrari, crec que podem treure conclusions sobre la pròpia humanitat, sobre la pròpia societat. La societat és un ens molt complex, vull dir, precisament les ciències socials, les ciències dures que en diem, que els models matemàtics funcionen,
són fàcils, entre cometes. Els humans són complicats, són complexes, les societats són complexes. Però no, no sé, no tinc resposta. Bé, perdó una cosa. Tot aquest sistema, evidentment, se basa en les bases de dades que tenim. Lògicament. Les dades has de comptar text, àudio, vídeo, sí, de tot. Tot el que ha elaborat la humanitat documental. Fins ara, del transistor que fèiem a les galenes i tot allò, ha anat, com el que has dit tu, cada vegada amb un cabell n'hi calen més i cada vegada més, però lògicament això és finit, és a dir, hi haurà un moment que no ho posarà. Si s'està arribant, arribant al tamany dels àtoms. El tamany, sí, però mas no. Llavors, dintre dels àtoms funciona, sí, la mecànica quàntica. Però la mecànica quàntica funciona. Però clar, dius, hasta on podem arribar? Perquè tot aquest dato s'ha quedat de vegada més. Si la mecànica quàntica, a la mecànica quàntica dia d'avui els ordinadors quàntics, per dir l'aplicació tecnològica de la tecnològica en el sentit de computació. A la mecànica quàntica l'estem aplicant. A veure, aquí perquè no tinc un làser. Segur que algú de vosaltres l'han operat amb un làser. Vale? Viva la mecànica quàntica, perquè si no estaries encara hospitalitzada. I el tècnic que portava la màquina. Vale. Vull dir que la mecànica quàntica ja s'aplica. Però si la mecànica quàntica es aconsegueix aplicar a la computació, jo ja em perdo de vista, perquè ara això costa moltíssims diners de centres de càlcul. Un comentari, el País Basc està muntant un ordenador. Bueno, però són, per entendernos, són els hermanos Wright comparados con un jumbo. O sigui, vuela, però un jumbo vuela y lleva gente en primera, que coño que podes estirar les piernas y estas cosas. O sea, sí. Si el dia que la mecànica quàntica aconsegueixi el que aconsegueixen els ordinadors, els iPhones, o sigui, les velocitats de computació no és que es multipliqui, ni que això que tant es diu és exponencial, no. Depèn del problema, és gairebé instantània la resposta. I per tant, ara avui en dia, amb aquestes intel·ligències artificials, el que se'n diuen els ChatGPT, tots aquests que són, tècnicament es diuen grans models de llenguatge, per exemple, la traducció simultània automàtica ja es consegueix. Vull dir, ja gairebé es pot contractar, no? Allò abans a mi has de contractar, dius, hòstia, però és que venen dos xinos, quatre no sé quantos, igual, això tradueix totes les llengües, ho posa automàtic. Però és que ara hi ha determinades coses que no es poden fer perquè costa molt de temps. Entre altres coses, els temes de criptologia, de secret informàtic i tal. Si la computació quàntica arriba, ens ho hem de remirar tot perquè les claus informàtiques, les claus de criptologia salten per les aires. Però no estem aquí encara, no estem aquí. Jo de fet, quan vaig descobrir el ChatGPT, jo estava allò mirant, a veure, allò com un que mira els ocells, mirant a veure aquells ocells com volen, i mirava el Bitcoin i la computació quàntica i el metavers i tal. I pensava, buah, sí, però no està ahí per a la gente, diguem, no? Home, a veure, el del ChatGPT vaig dir, hòstia, això és per la senyora Maria, però ja està aquí. I no ens n'havíem enterat, estava en els laboratoris, ja des de fa 4 o 5 anys, i no ens n'havíem enterat. Sí, bé, sap molt de greu, però són les 23 minuts. Sisplau, hem acabat. Doncs recordar que justament, ja que hem parlat del cervell, al desembre... El desembre, Misteris del cervell, aquí, a la tertúlia, i a la composició quàntica, al gener. I el canvi climàtic, al mes que ve.
retornen, els temps ja passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si ets encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.